Avui us hem convocat aquí per presentar-vos l'última, pràcticament l'última obra que quedava del pla d'asfalt d'aquest any 2015, que és aquest aparcament d'aquí a l'escola de Sant Roc i de la pista d'atletisme. És una obra llargament reivindicada pels veïns, que finalment hem pogut executar. Hi ha hagut d'intervenir també el parc natural, perquè això és zona de parc natural i per tant ens ha indicat com havien de ser els colors del terra i com una mica també ens ha ajudat a tancar el projecte, el qual li agraïm també que ens hagi posat facilitats per poder fer això. Aquesta obra és una obra que ha pavimentat aproximadament uns 1.550 metres quadrats i que ha tingut un cost total de uns 85.000 euros. Com us deia abans, és l'acabament del pla d'asfalt de l'any 2015, juntament amb una altra obra que s'acabarà durant la setmana que ve, que és allà a la Ronda Fluvià, amb el carrer Castell d'Extremadura, que també hem ajardinat una zona que estava allà una mica mal posada al mig del carrer. De manera que els arbres estan posats en una disposició no totalment simètrica, sinó que això és una demanda del parc i el tipus de pedra i això també per donar una mica de continuïtat a tot el que és totes les obres que es fan en el parc natural. Hem fet diferents actuacions en diferents carrers, aproximadament em penso que són uns 13.500 metres quadrats d'asfalt. Hem fet aquest aparcament d'aquí i també hem pogut fer l'aparcament del carrer Macarnau, que el vàrem asfaltar també, si us en recordeu, que el vàrem inaugurar just després de les festes d'altura. Des de l'associació de veïns feia temps que reivindicaven doncs, l'actuació aquesta, bàsicament per demandes dels propis veïns, i, bueno, i estem molt contents i alhora agraïts per la culminació de, bueno, la, podríem dir, la zona aquesta de serveis públics, que hi ha doncs, l'escola de Sant Roc, una escola nova, una guarderia que estem molt orgullosos, el camp de futbol, el camp d'atletisme, i bueno, hi faltava l'aparcament aquest que dona servei doncs, als vehicles que venen cap aquí, que finalment doncs, bueno, ha quedat d'una forma immillorable, integrat amb el que seria el parc natural, vull dir que fantàstic. Quan vàrem entrar l'any 2011 en el govern, vàrem decidir que faríem un pla anual de manteniments, que no ens hi posaríem nerviosos perquè hi havia moltes necessitats i en som conscients a la ciutat, que hi havia molts carrers que s'havien d'asfaltar de nou, que hi havia voreres que s'havien de fer, que hi havia zones d'aparcament que estaven doncs, una mica abandonades i que ho aniríem fent d'una forma repetida cada any. Vàrem dir que hi posaríem 250.000 euros cada any. En aquests moments hem apujat aquesta aposta perquè al final en aquests 4 anys han set 1.600.000 euros, 1.500 i pico de 1.000 euros que hem invertit doncs, amb això en el que en diguem això asfaltat de carrers i de voreres. I estem en aquests moments començant a redactar doncs, tot el que representarà el pla per al del 2015 al 2019. Farem tot un pla de carrers i també anirem seguint. Segurament hi haurà gent que pensarà, ostres, em tocava abans el meu carrer, però l'única manera de fer-ho és aquesta, de decidir durant 4 anys doncs, de fer-hi una aposta.